Hola, molt bona nit. Els programes que podran veure avui seran, en primer lloc, un programa infantil que han titulat Cocobaua, avui ja presentat per xiquets del nostre poble, que contaran xistes i també cantaran i ballaran. Després seguiran uns minuts de música molt seleccionada dins el programa Hot Dance Music. A les 10 tindrem un informatiu amb notícies del nostre poble i també comarcals, i que avui inclouran un reportatge sobre les votacions efectuades este passat dijous. I després, per acabar, tindrem una petita entrevista en la senyoreta Esther Monfort, que, com sabeu, és una noia que fa vestits de paper, presenta vestits de paper. Ella ens parlarà de tot això i també verem unes fotografies fetes en uns premis que va guanyar ella mateixa. Només recordar-los que aquest programa serà repetit dissabte també a partir de les 9 de la nit i el diumenge a partir de la 1 del migdia. Fins la setmana propera, molt bona nit a tots. Adeu. Verás a los coconuts y la piedra mandarina, los ríos con las gallinas y...